I volíem dir que és un plaer per nosaltres estar aquí amb nosaltres. Veiem que hi ha molts nens aquí, hi ha la Júlia, l'Aleix, hi ha molts nens, la Cristina. També volíem donar les gràcies a les autoritats per haver-nos rebut molt bé, estem molt contents. I bueno, això, dir-vos que esperem que us hagueu portat tots molt bé aquest any, que heu fet tots els deures, heu fet cas dels pares, de les mares, heu recollit les habitacions, les joguines, tot això. I si heu fet tot això, segurament els Reis us portarem tot el que heu demanat aquest any. Bueno, doncs, si no teniu res més que dir vosaltres, nosaltres començarem a repartir-vos els regals que heu demanat. I res, desitjar-vos que tingueu un bon any i que esperem que l'any que ve puguem ser més dels que som aquest any. Els pares, a veure si ens animem una mica més, tenim més nens, però l'any que ve podem ser molt més aquí. Bona nit i moltes gràcies.